Hola, sóc l'Alicia Navarro, psicòloga i instructora de Mindfulness. Avui, dins l'espai Píndoles de la vida, vinc a parlar-te de la bellesa i la soledat. La bellesa és un procés que comença en el mateix moment en què naixem i significa fer-se gran i envellir. Tot i així, associats a l'envelliment existeixen alguns estereotips, normalment negatius, que tenen influència en com vivim i acompanyem la bellesa. L'Organització Mundial de la Salut va definir el concepte d'envelliment actiu per tal de millorar la qualitat de vida de les persones a mesura que anem envellint. Així doncs, un envelliment sa es correspon no només amb la cura de la salut física, emocional i mental, sinó també amb la possibilitat de poder mantenir totes les activitats, tant a nivell personal com familiar, comunitari i social. El sentiment de soledat és una experiència subjectiva que té a veure amb la necessitat que tenim les persones de relació amb els altres, de pertinença, de reconeixement. La soledat no té edat. Ens afecta a tots i a totes en algun moment de la nostra vida. Algunes vegades cerquem la soledat. Ens ve de gust estar sols i soles per reflexionar, per prendre perspectiva, per dedicar-nos un temps i un espai a nosaltres mateixes, a nosaltres mateixos. Aquesta soledat és desitjada i ens pot proporcionar benestar. Però d'altres vegades la soledat no és desitjada. Algunes persones es poden sentir soles fins i tot tenint molta gent al seu costat. La manera com afrontarem la soledat no desitjada tindrà un impacte directe en la salut i el benestar. Les persones grans han estat les més afectades durant la pandèmia per la Covid-19, no només pel que fa a la seva salut, sinó també perquè ha augmentat la sensació de soledat entre elles. D'una manera no desitjada, la gent gran s'ha trobat aïllada de les persones que estimen. I això ha passat tant amb les persones que viuen soles a casa seva com amb les persones que viuen en institucions geriàtriques o en residències. Hi ha diferents aspectes o situacions que poden agreujar el sentiment de soledat durant la vellesa. Per exemple, el gènere. Alguns estudis demostren que les dones són més vulnerables al sentiment de soledat. La pèrdua de la parella, la pobresa, el fet de viure aïllats o en zones rurals, la bretxa digital. Algunes persones grans encara no tenen accés a les noves tecnologies i això els dificulta comunicar-se amb les persones que estimen. L'existència d'algun tipus de discapacitat psicològica, física o intel·lectual, la manca d'activitats socials, o l'existència d'alguna malaltia física o mental. Doncs el primer que cal fer és preguntar a la persona interessada, des d'un lloc que convidi a la resposta amb empatia, amb amabilitat, etc. Per altra banda, també cal preguntar als familiars. Les amistats, els veïns i veïnes, els professionals de la salut poden interessar-se per la situació de les persones grans per tal de poder detectar situacions en les que és necessari algun tipus d'intervenció o ajuda. El segon que cal fer és permetre que siguin les persones grans les que triïn de quina manera volen viure la seva bellesa. Permetre'ls decidir. Les persones grans no perden la seva autonomia a l'hora de decidir quin tipus de bellesa volen viure només pel fet de complir anys. A vegades pot passar que, amb tota la bona intenció del món, prenguem decisions per elles sense consultar-les i això pot influir negativament en la seva sensació d'autonomia i autoestima. Si ets una persona gran i no vols ser agent passiu de la teva pròpia vida, sinó que prefereixes participar activament a la societat i prendre les teves pròpies decisions, pots mantenir-te actiu, activa i funcional. I sobretot continuar fent allò que per tu és important. Per tant, pensa en les teves capacitats i fortaleses i potencia-les. Mira de mantenir una vida social activa i relaciona't amb les persones que estimes i t'estimen, la família, els amics, els veïns, etc. Fes activitats que t'agradin. Anar a tallers, viatges organitzats, tertúlies, concerts.
llegir, passejar. Cerca ajuda si ho necessites, al teu cap o a qualsevol professional de la salut. Informa't dels recursos que tens al teu propi barri, grups d'acompanyament i suport, voluntariat, serveis d'assistència a domicili o teleassistència, centres de persones grans, centres cívics, biblioteques, etc. Si et ve de gust, pots convertir-te tu mateix en voluntari. Encara tens molt per donar. Així que pots oferir la teva ajuda a menjadors socials o a altres persones grans, per exemple. Com veus, viure la bellesa és una experiència molt personal i única. Així que busca allò que et satisfaci i que t'ompli. Viu un envelliment actiu. Cuida't molt, que estiguis bé.